Cada cop hi ha més creadors que aposten per fer circular les seves obres al marge de les normes que aplica l'SGAE. A Barcelona ha nascut, per exemple, el col·lectiu ExGAE. Agrupa gent molt diversa, que són artistes, però també consumidors de cultura en general i fins i tot socis de l'SGAE crítics amb l'organització. Ofereixen informació i advocats que defensin els que creuen abusiu el sistema de recaptació actual. Volen impulsar un canvi de mentalitat sobre els drets d'autor i ahir es van presentar en societat amb una festa amb premis inclosos. S'anunciava com la gala dels Oscars, així amb bics de xarxa, de xifra i sobretot amb bics de xoc. I és que la nit era bàsicament per presentar el col·lectiu ExGAE, una revolucionària assessoria legal que assisteix tothom que estigui en litigi amb la Societat General d'Autors i Editors, l'ESGAE. La seva màxima és que si internet ha liberalitzat la creació i distribució de cultura, també ha de ser lliure la decisió de com i qui reparteix els tan festejats drets d'autor. La manera, per exemple, de gestionar els drets d'autor dels artistes també queda ja obsoleta. Estem en un nou paradigma. I perquè la ciutadania tingui elements i tingui eines també per saber que per tenir en una perfumeria una ràdio posant música, doncs no has de pagar. En lloc de dir, Dios mío, el hombre de las gays, claro, le pago, decir, usted quién es, usted representa una entidad privada, usted no sabe lo que estoy programando yo aquí. Els únics que no se beneficien són els que tenien una espècie de monopoli que era el de gestió dels drets, que, claro, ara es toca dir que són pirates de la gent que compartís quan és algo natural, no? Els premis, els Oscars, van distingir artistes molt joves i que només s'han mogut per internet, com Pablo Soto, creador d'una tecnologia per compartir arxius, o el cibercineasta Guillermo Zapata. Però també es van recordar d'un pioner de la insubmissió artística, Leo Bassi. L'altre protagonista de la nit, l'ESGAE, la Societat General d'Autors i Editors, contra qui van dirigides totes les crítiques, no vol fer, de moment, cap comentari sobre el tema. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.